Els va parir. Iep, avui vaig a la Garrotxa, a la terra aspra i de mala petja. I vull saber què fa que la terra volcànica faci tants bons aquests fesols de Santa Pau. M'acompanyeu? Vinga, va! Hola! Què tal? Mira! A veure aquest home, si el tenim per aquí, a veure que no se m'escapin les ovelles. Joan, Ei, Pep, hola. com va això? Com anem? Bé, Què, aquí amb les ovelles? aquí amb les ovelles que tenen ganes de sortir. Escolta, estan bé aquí aquestes punyeteres, amb aquest paisatge tan fantàstic. Home, estan dintre un volcà. Això és el Puig de Martinyà, aquest volcà. Sí. Escolta, avui m'agradaria que m'expliquessis què és el que té la terra volcànica que faci que aquests fesols de Santa Pau siguin el que són, el caviar de la Garrotxa. La terra volcànica és el que els fa diferent de tots els altres. És una terra molt porosa, que deixa passar molt bé l'aigua, mai s'hi embassa l'aigua, té una sèrie d'argiles que també la fan diferent i també influeix molt en els fesols, té més proteïna, té un elevat contingut en matèria orgànica i també té poc calci, i tot això influeix en qüestió de percepció de la pell del fesol, amb continguts de proteïna, que també el té elevat, i amb la farinositat, que en té molt poca. Vosaltres sou una colla de productors i productores, de pagesos i pageses, que cultiveu el fesol de Santa Pau. Ara, actualment, quants sou? Actualment, aquest any n'han desaparegut algun, actualment que en fem són 8. 8 persones, Déu-n'hi-do. Sí. Però escolta'm, això no para, perquè a més vosaltres teniu allò, el relleu generacional, no?, del nebot. Bueno, sí, suposo que sí, ara està començant, no, perquè fa molt d'anys que m'ajuda, però estem fent un obrador per coure fesols i tot el que puguem fer relacionat amb això. Però és ell que ho fa. És ell el que ha tingut la iniciativa i ho fa ell. Vosaltres sou, aquests 8 productors i productores, sous els que, diguem-ne, esteu dins aquesta última denominació d'origen protegida que es va fer aquí a Catalunya. Què representa per vosaltres estar dins d'una denominació d'origen protegida emparada per Brussel·les? Mira, és el que ve a dir a la gent que es pot fiar del que diguem nosaltres. El que hem dit tota la vida. El que hem dit tota la vida és les qualitats del fesol, aquestes que hem parlat ara, i la gent amb això sap que ningú l'enganya. Si hi ha els 2 segells que hi ha d'haver, que és el del Consell Regulador i el d'Europa, la gent pot comprar fesols amb les garanties que són com han de ser. Fesol de Santa Pau. Fesol de Santa Pau. Tens algun camp encara que n'hi tinguis de fesols? Tinc uns restos en un camp que sí, que encara n'hi ha, i són els últims que arrencarem si el fred ens ho deixa fer i no els fa malbé. Va, anem-los a veure. M'acompanyes al cotxe o què? Va, anem-hi. Vinga. Vinga, va, anem a buscar el cotxe. Espera't, que amb aquest cotxe no irem bé, Què vols dir? Que això és molt baix i hi ha una mica de fang i històries. Agafem el teu. Agafem el meu. Agafem el teu. Vinga. Va. Carai, Joan, qui els ha vist i qui els veu, no? Escolta, i tu com ho saps, aquests fesols, com ha anat la collita? Perquè, clar, jo ara els veig aquí i els hauríem de treure de la clofolla, no? Sí. Mira, això es sap obrint-los i moltes vegades, si l'any ha anat malament, doncs hi falten grans. Veus, aquesta només n'hi ha 3 i n'hi hauria d'haver 5. Aquí 4. Sí.
però aquests són bons. Però mira... Són blancs i bons. Exacte, no n'hi ha cap que s'hagi de... No. Aquests tots són bons. Sí. Clar, vosaltres cada any això és com una loteria, no? Hi ha anys que més aigua, menys, us arriba una temporada o una altra... Sí, els fesols necessiten molt poca aigua, molt poca. El que passa que cada caure quan toca, evidentment al néixer, i després ha d'anar fent alguna ruixada petiteta, però l'ha de fer, fins a arribar a l'agost, finals d'agost o una mica abans, que ja van per assecar-se. Però sí, evidentment necessiten aigua la justa, però en necessiten. Clar, quan, diguem-ne, n'hi ha de tantes beines diferents, i llavors suposo que sempre hi deu haver-hi, no? I heu de fer la tria, no? Això encara hi ha molta gent que ho fa. Sí, no, és que s'ha de fer per força, això. S'han de triar, s'han de treure els petits, perquè sempre n'hi ha algun de petit, s'han de treure els tacats, que sempre també n'hi ha algun de tacat. Això la pluja hi fa molt, depèn de l'any. El fotut és quan cauen 5 litros i està una setmana amb boires i núvol. Llavors és quan els fesols, aquests tan blancs, van quedant foscos, negres, i és quan diguem que es taquen. A mi m'han dit, les dones que saben molt de cuinar, que el fesol de Santa Pau té un aroma, quan el bulls, de castanya. Sí. Doncs jo, si sembla, faig una cosa. Vaig a fer una escudella de fesols amb castanyes. Molt bé. Et deixo que facis una mica de feina per aquí i ens veiem d'aquí una estona. Entesos, doncs ens veiem d'aquí poc. Va, vinga. Adéu. Com que en Joan m'ha dit que els fesols fan aroma de castanyes quan són bullits, agafarem uns quants fesols de Santa Pau amb la seva pròpia aigua de cocció per fer una escudella. I és que hi ha vida més enllà dels fesols amb la botifarra de perol, tu. Una bona escudella també va de meravella. I aquestes castanyes que em van quedar de l'altre dia, de rostir-les amb una mica de bolets secs, que li donaran molt de gust, i unes herbes seques també, que això és fantàstic. Un pols de sal, un raig d'oli d'oliva verge extra, 3 minutets de cocció i ja la tindrem a punt. Això em sembla que ja ho tenim a punt, tu. Sí, i tant. Hola, Pep, com ho tenim, Joan. això? Bé, home, mira, Ja està. a veure què et sembla. Això és un plat, podríem dir, gairebé una escudella de malalt, Ja ens agradaria. Home, fa molt bon olor. Va, comença tu, que jo m'escudello per mi, amb tots els aromes que hi donen entre els fesols, el brou de cocció, les herbes i els bolets i les castanyes. Home, n'haurem de menjar més sovint, És molt bona. Sí? Sí, està bé, està bé. No hi falta pas una mica de botifarra negra aquí? Bueno, mai sobra la botifarra negra, però està molt bo. Si és que Molt bo. quan hi ha fesols d'aquests bons, cuita, fesols i castanyes. Sí, sí. Saps què em fas pensar, Joan? No sé. Que sense aquests 8 pagesos i pageses no tindríem fesols Santa Pau. No, bueno, no tindríem fesols de Santa Pau i el paisatge que tenim tampoc el tindríem així de cuidat. Sort n'hi ha que nosaltres doncs, anem mantinguent lo nostre i mentre siguem pocs o molts es manté, que si no això té el dia escomptat. Fesols, origen i identitat, tu. Molt bo.